Hola, bon dia. Estic ací per informar-vos de la situació que duem de la pandèmia del Covid-19. En esta setmana, ara mateixa s'acaben d'actualitzar les datos de la Conselleria i entonces en castellà n'hi ha en els últims 14 dies un número de contagis de 215 persones. Això implica una incidència per 100.000 habitants de 2.100 i pico persones. És una quantitat que està a molta distància respecte a les pobles de la rodalia, però d'alguna manera es tracta d'una quantitat molt alta. Per tant, tenim que agarrar i no relajar-nos, seguir aplicant les medides de confinament, seguint aplicant les restriccions a enjuntar-nos en la nostra família, en els nostres amics, en els nostres coneguts i en les medides de protecció, com sempre. D'aquesta manera aconseguirem que esta pròxima setmana, per favor, comencem ja a obtindre una baixada en els contagis, que és el que tots desitgem, i per tant que n'hi hagi menys persones en perill de ser hospitalitzades i per tant en perill de la seva vida. Moltíssimes gràcies.